la intervenció d'avui amb el senyor Casadevall en relació, ara sí, entrem doncs, l'anàlisi del que seria doncs, això, no? L'estudi sobre el dret a la llibertat d'expressió a la llum del Tribunal Europeu de Drets Humans. Senyor Casadevall, com vulgui. Porto un text escrit, ja sé que és més farragós, intentaré fer-ho perquè és més tècnic i l'he escrit perquè, clar, no em vull descuidar coses. Si després el publiquen, hi ha molta jurisprudència en peu de pàgina, he posat moltes footnotes citant molta jurisprudència, ja tindreu ocasió per poder, si us interessa la matèria, fer recerques complementàries. Jo això ho he estructurat, la llibertat d'expressió, el seu contingut, després els principis generals, segons sempre és vist des de la jurisprudència del tribunal, què és la llibertat, què és el dret de rebre i de comunicar informacions, la protecció de les fonts d'informació i acabarem amb els límits a la llibertat d'expressió, perquè és clar, és absoluta, es poden dir moltes coses però potser no es pot dir tot. La llibertat d'expressió en el conveni queda recollida a l'article 10. La primera frase del primer paràgraf declara el dret. La segona frase en determina el contingut. Endemés de la llibertat d'expressió per ella mateixa, inclou la llibertat d'opinió i la llibertat de rebre i comunicar informacions o idees. I el segon paràgraf precisa que l'exercici d'aquestes llibertats comporta també deures i responsabilitats i permet a les autoritats nacionals en determinats supòsits exercir ingerències i imposar formalitats, condicions, restriccions i fins i tot sancions. Són els límits. Hi ha 4 articles del conveni, 8, 9, 10 i 11, que porten 2 apartats. El primer declara el dret i el segon diu aquest dret s'exercirà però tenint en compte, llavors et posa una sèrie de condicions, l'ordre públic, la seguretat nacional, la moralitat, etc, etc, i és el que en diem l'apartat que permet fer ingerències per part de l'Estat. D'on són les sentències del Tribunal Europeu les que aporten els elements que permeten delimitar aquests conceptes? L'article 10 no forma part del que s'ha anomenat el nucli dur dels drets fonamentals no derogables, talment ho són l'article 2, l'article 3, l'article 5, aquests són absoluts, el 10 és fonamental, com ho ha dit el tribunal moltes vegades, però no fa part del nucli dur, però juga un paper essencial en la protecció d'altres drets també garantits. I malgrat que moltes vegades es poden trobar confrontats, com ho dèiem abans, 8, 10, constitueixen un fonament important de la societat per al seu progrés i desenvolupament. Considera el tribunal, cito, la importància crucial de la llibertat d'expressió en quant constitueix una de les condicions prèvies per al bon funcionament de la democràcia. Això és una frase que l'ha repetida moltes vegades en moltes sentències. L'element essencial de la llibertat d'expressió és la possibilitat de transmetre informacions, opinions i idees personals, les quals sovint es tradueixen en judicis de valor. Però tenim present que aquests, els judicis de valor, a diferència de l'afirmació o la imputació de fets, no poden ser provats. I això és una finesa a tenir en compte.
El problema és que moltes vegades la distinció entre un judici de valor i una imputació de fets resulta difícil de determinar i la conseqüència pot ser greu. Per què? La imputació de fets, en principi, dic en principi perquè hi ha algunes legislacions que ho poden permet l'acceptio veritatis. És a dir, el fet de... Clar, si jo dic de fulano que és un lladre, li estic imputant un fet. Doncs no, això no... Com no ho demostri, però puc tenir l'excepció de veritat. Si li dic que fulano és tonto, això és un judici de valor. Jo puc dir que és tonto i mil vegades tonto i és la meva opinió, però aquesta distinció entre judici de valor i imputació de fets, hi ha situacions en les quals el marge o la diferència és molt limitat. Per això dic, cal recordar que fins i tot quan es tracta de declaracions constitutives de judicis de valor, cal que hi hagi una base factual suficient que permeti sustentar-la. Perquè altrament, si no hi ha fonament suficient, fins i tot els judicis de valor podrien resultar excessius. Com he dit, aquest tio és tonto. Ah, sí, ho dic perquè sí, no tinc cap. Encara que sigui un judici de valor, se suposa que té una base on substanciar-se. Salvades les excepcions que es contenen en aquest segon paràgraf de l'article 10, les quals s'han de justificar de manera convincent i han de ser sempre objecte d'una interpretació restrictiva, perquè es tracta de limitacions, s'han de llegir sempre restrictivament, el principi de la llibertat d'expressió s'aplica no solament a les informacions o idees que es reben de manera favorable o que es reben considerades inofensives o indiferents, no, no. També s'han d'acceptar aquelles que poden, i reprodueixo les paraules que ha dit el tribunal mil vegades, fer-hi, xocar o inquietar. És a dir, aquestes s'han d'admetre. I diu el tribunal, talment ho exigeixen el pluralisme, la tolerància i l'esperit d'obertura, elements constitutius de tota societat democràtica. Una cita també, aquí l'he tret de la sentència Nielsen i Johnson contra Noruega, però la trobareu reproduïda en moltíssima jurisprudència. Quan es tracta de la llibertat d'expressió dels periodistes, s'ha d'acceptar que aquests puguin fer ús de certes dosis d'exageració i fins i tot de provocació. La valoració del caràcter necessari de la ingerència en la llibertat imposa verificar si aquella ingerència que ha fet l'Estat responia a una necessitat social imperiosa. És un concepte també d'Estrasburg, un concepte autònom, necessitat social imperiosa. Primer, si era proporcionada també a l'objectiu perseguit i si els motius invocats eren pertinents i suficients. Això ho fa quan el tribunal fa el que en diuen el test per veure els elements, doncs verifica si hi ha hagut una ingerència. Primer, hi ha hagut una ingerència. Si no hi ha ingerència, no cal continuar el test perquè no cal. Però sí, hi ha hagut una ingerència. Era prevista per la llei? Sí o no? Si no, ja està, hi ha una violació. Sí, sí, sí. Era prevista per la llei i era accessible, vull dir, tothom hi tenia accés i s'entenia i tal, sí, era proporcionada o no, la proporcionalitat ve al revés, la ingerència era necessària en una societat democràtica, els motius eren pertinents i suficients i al final encara, i la sanció o la ingerència posada en relació amb l'objectiu legítim que persegueix l'Estat era proporcionada, i fet aquest test s'arriba a la conclusió si hi ha hagut o no violació. Les autoritats nacionals han d'establir d'una manera convincent la necessitat de qualsevol restricció a l'exercici de la llibertat d'expressió
i de manera particular perquè fa als mitjans de comunicació. El Tribunal Europeu ha dit i repetit que la premsa té un paper fonamental en tota societat democràtica. I cito, si bé no ha de traspassar certs límits, sobretot pel que fa a la reputació i els drets de tercers, article 8, li incumbeix comunicar informacions i idees sobre qüestions d'interès general. I diu, a la seva funció de difondre la informació, s'hi afegeix el dret del públic en rebre-la. És a dir, que aquí hi ha un dret d'anada i de tornada, donar-la, perquè també n'hi ha que tenen dret a rebre la informació. Diu, altrament, la premsa no podria complir el seu paper indispensable de gos de guarda, en francès, chien de garde. És una expressió que el Tribunal d'Estrasburg ha usat moltes vegades dient que els periodistes eren els gossos de guarda de la llibertat d'expressió. Per apreciar aquesta necessitat d'ingerència, les autoritats nacionals disposen d'un altre concepte autònom creat per la jurisprudència del Tribunal d'Estrasburg, que és d'un cert marge d'apreciació. El marge d'apreciació, que ara jo dic que no és il·limitat i sempre queda sotmès al control del tribunal. Què passa? Que el marge d'apreciació, que s'ha escrit llibres sencers sobre això, és com una goma i s'estira i s'arronsa. Llavors veieu sentències del tribunal, sí, però aquí en aquesta matèria les autoritats nacionals tenen un ample marge d'apreciació. O sigui, quasi poden fer el que volen. Un relatiu marge d'apreciació, un estret marge d'apreciació. És una mica un mitjà instrumental del propi tribunal per anar resolent les situacions molt puntuals i particulars que se li plantegen. Clar, aquest marge és estret quan es tracta de restriccions a la llibertat d'expressió en el camp del discurs polític i de matèries considerades d'interès general i de les al·legacions dels advocats en la seva funció de defensa dels justiciables, principalment dins de les sales d'audiències. És encara més estret quan la crítica va dirigida al govern, en quan les accions o les omissions de l'executiu queden sotmeses no solament al control dels poders judicial i legislatiu, sinó també a la opinió pública. I de la mateixa manera, els límits de la crítica admissible són més amplis respecte a una persona o institució política que si es tracta d'un particular, d'una persona privada, ja que la persona política, sense perjudici del dret a protegir la seva reputació, s'exposa de manera inevitable i conscient al control dels seus gestos, dels seus actes, davant de la premsa i davant dels ciutadans. I segueixen sent amplis aquests límits quan les crítiques al govern o a les institucions de l'Estat provenen d'un home polític amb càrrec electiu i membre d'un partit de l'oposició. En la sentència Castells, és molt coneguda, jo no hi era perquè fa molts anys, però és de les primeres que va sortir, el tribunal va deixar escrit i ho ha reproduït: preciosa per a tots, la llibertat d'expressió ho és particularment per a un elegit del poble. Ell representa els seus electors, assenyala llurs preocupacions i en defensa els interessos. Així doncs, ingerències en la llibertat d'expressió d'un parlamentari de l'oposició, com ho és el demandant, comporten que el tribunal en faci un control dels més estrictes. Una frase clara i maca. M'he permès afegir-ne una altra perquè, de manera semblant, en el cas Otegi, que coneixeu també, el tribunal posa de relleu que el demandant, durant la seva roda de premsa que va fer a Sant Sebastià, va fer les seves declaracions, les declaracions que van fer objecte a la seva condemna, cito, en la seva qualitat de persona electa
i porta paraula d'un grup parlamentari. Constata el tribunal que aquest home es va expressar en termes polítics, que el seu discurs era referit a una qüestió d'interès públic, la visita al País Basc del rei d'Espanya, va fer una visita oficial, que malgrat el deure que tenia de preservar la reputació d'altres, en aquest cas del rei, s'havia d'admetre una certa dosi d'exageració i fins i tot de provocació. Però, com a element essencial, va afegir que no es tractava de cap discurs d'odi ni de violència, perquè després en parlaré una mica, estaríem en els límits, i aquí no era el cas. En tals circumstàncies, va dir el tribunal, el marge d'apreciació de les autoritats nacionals per a jutjar la necessitat de la sanció havia de ser res particularment restringit. En relació a la llibertat del debat polític en els mitjans de comunicació i concretament a les crítiques adreçades a les institucions de l'Estat i a la reputació de polítics i funcionaris, el Comitè de Ministres del Consell d'Europa ha recomanat que ni aquelles institucions ni aquests polítics no tinguin major protecció que els altres ciutadans i que els delictes d'injúries i de difamació, llevat supòsits d'extrema gravetat, no han de ser sancionats en cap pena privativa de llibertat. És interessant aquesta recomanació perquè és un altre dels arguments que agafa el tribunal en la sentència Otegi per trobar una violació a la llibertat d'expressió. Perquè en el sistema penal o en el codi penal espanyol, i no sé si ho han modificat o no, com passa en altres, doncs certes institucions de l'Estat pel mateix delicte tenen un nivell de protecció superior. I aquí el que ve a dir és que no. I jo dic, si demà aquí fora d'aquí, davant d'això, cremen una foto meva, què passarà? Ara anem pujant. Ningú em coneix, ningú sap qui sóc, passarà. Si la cremen de l'alcaldessa de Barcelona, bueno, si la cremen i si la cremen del rei, bueno, és això. Doncs el que es ve a dir aquí, no, que cremin la que vulguin. En matèria doncs, de protecció, tots els de tractar-se de drets fonamentals, tots els ciutadans tenen, han de tenir el mateix nivell de protecció. Doncs la sentència Otegi, a més dels arguments que he donat abans, un dels que recull, és interessant de llegir-la, és aquest. Si resulta que la restricció està fonamentada o estava fonamentada en motius pertinents i suficients, resta veure la pena imposada com a darrer element de la proporcionalitat. Això també es té en compte. En efecte, la natura i la severitat de la sanció són elements que s'han de prendre en consideració quan es tracta de mesurar la proporcionalitat d'una intrusió en la llibertat d'expressió. Diu el tribunal que cal adoptar una actitud prudent si les mesures preses o les sancions infligides per les autoritats nacionals poden tenir efectes dissuasius, el que en anglès en diuen el chilling effect, en la participació de la premsa en la discussió de qüestions. És a dir, no es tracta només, no és que a aquest periodista només li han posat una sanció simbòlica. Per què? Perquè hi ha aquest efecte dissuasiu que l'altre després dirà, no, jo no vull problemes, jo ara perquè si publico això, perquè m'he de jugar que em condemnin ni que sigui a 8 dies d'arrest domiciliari, però o una multa de 300 euros. Per tant, es verifica molt també aquest efecte chilling. Diu el tribunal que és desproporcionada una sentència que imposa una indemnització per danys i perjudicis per una quantia que està absolutament allunyada de les possibilitats econòmiques del condemnat. O sigui, no es tracta si era alta o baixa, es tracta la seva capacitat de pagament. Si és desproporcionada i clar, resulta que se li mengen el salari de 3 mesos, és desproporcionada.
quan les informacions litigioses van adreçades contra el govern, diu el tribunal, la seva posició dominant el compel·leix a adoptar una certa moderació en la utilització de la via penal, sobretot si té al seu abast altres mitjans per respondre a atacs que consideri injustificats, tant si provenen dels seus adversaris polítics com dels mitjans de comunicació. Per això aquesta recomanació que us he llegit del Consell d'Europa demana també que es despenalitzin, que es treguin del Codi Penal tots aquests delictes d'injúries i difamacions, i que això es tracti per la via civil, i si s'ha de fer una indemnització, si s'ha causat un perjudici, amb una multa es paga, però la pena de presó no. Us he dit ja, la llibertat d'expressió queda entesa en un doble sentit, doncs, d'anada i de tornada. Els uns tenen el dret de comunicar informacions i idees al mateix temps que d'altres tenen el dret de rebre-les. Però quina mena d'informacions integren aquest dret? Han de ser matèries que mereixin ser considerades d'interès públic i general, que no vol dir necessàriament d'interès polític. Ara bé, unes i altres, i no pas més les unes que les altres, es beneficien de la protecció de l'article 10 en quant a la possibilitat de comunicar informacions i de criticar les institucions públiques amb tota llibertat revesteix una importància capital per a la vida política i democràtica d'un estat. Fa més de 20 anys el tribunal, en la sentència Lingens contra Àustria, va dir, cito: si bé la premsa no ha de traspassar els límits fixats en vista la protecció de la reputació dels altres, li correspon no obstant de comunicar informacions i idees sobre les qüestions debatudes en l'arena política, com també sobre les que afecten altres sectors d'interès públic. A la seva funció de difondre-les s'hi afegeix el dret del públic a rebre-les. El dret a rebre informacions inclou el dret de recollir-les prop de totes les fonts lícites, disponibles i disposades a comunicar-les. Per tant, les autoritats no poden privar a ningú de rebre les informacions que altres consenten en facilitar. Igual que la llibertat d'expressió artística, cultural i publicitària, les informacions de caràcter econòmic i comercial també queden cobertes en el camp d'aplicació de l'article 10. Hi ha diverses sentències que recullen això. I s'han de poder comunicar per tots els mitjans de difusió disponibles. Dic tots els mitjans perquè l'article 10 abasta no solament el contingut de les informacions, sinó també els mitjans de transmissió o de captació. Per tant, qualsevol restricció imposada a aquests mitjans interfereix també en el dret de comunicar. Així, i d'una manera general, s'hi han d'entendre incloses, a més de la premsa, la ràdio, la televisió, el cinema, els enregistraments en vídeo i totes les comunicacions avui per via internet i xarxes socials. Reiterem que els límits de la crítica admissible són més amplis quan va adreçada al govern, de la mateixa manera que quan es dirigeix contra una persona política, sempre que sigui en el marc de les seves funcions, i això més que si es tracta d'una particular, d'una persona privada. El primer, ja ho hem dit, ho repetim, s'exposa de manera inevitable i conscient a que els seus actes i comportaments siguin controlats per tothom, periodistes, massa de ciutadans, i en conseqüència ha de mostrar més tolerància. I ha de mostrar més tolerància sobretot quan el mateix govern, que també passa, fa declaracions polítiques que poden ser sotmeses a crítica. Per mitjà d'un fullet imprès, un demandant polonès va denunciar que certs consellers municipals
s'elegien entre ells en qualitat de membres d'unes comissions electorals i diuen que s'enriquien amb fons públics en perjudici de cobrir altres necessitats del poble. I el van condemnar per haver imputat un delicte de fur de béns de contribuents. Pel tribunal, la condemna fou constitutiva d'una violació de l'article 10, perquè es tractava de judicis de valor redactats de manera satírica, amb ànimus jocandi, perquè es tracta de judicis, perdó, que m'he saltat una ratlla aquí, i eren fets no contestats. El tribunal recorda que els polítics han de tolerar ser sotmesos a una censura estricta de llurs actes, i cita la sentència Sokolowski contra Polònia. En canvi, els funcionaris, que també han d'acceptar el control dels seus comportaments, però, diu, no es poden equiparar amb els homes polítics i mereixen, en l'exercici de les seves funcions, una major protecció. És molt interessant, hi ha sentències sobre la matèria, molts de vosaltres sou funcionaris, també esteu sotmesos, però aquella llibertat absoluta que es pot dirigir envers un home polític llançat a l'arena política, el funcionari té una protecció que ha de ser major. La jurisprudència està plena d'exemples en matèria de llibertat de premsa, edició i televisió. El directori d'un partit polític turc, que després va ser dissolt per una decisió del Tribunal Constitucional, va decidir imprimir un fullet que exaltava l'opinió patriòtica i democràtica i denunciava el terrorisme d'Estat contra, bueno, aquest problema havia de llavors que ja continua, contra la minoria kurda. Ara els kurds ja parlen de si en el nord de l'Iraq voldrien constituir alguna cosa. Quan van demanar, perquè era obligatori a Turquia, a la prefectura l'autorització per distribuir aquests fullets, els hi van segrestar l'edició, van processar els membres del directori i el demandant el van condemnar a una pena de presó per incitació a l'odi i a la violència. Aquí el tribunal té en compte que el marge de crítica admissible envers el govern és superior que envers els particulars, que el demandant no tenia cap responsabilitat en els problemes de terrorisme a Turquia, perquè ell no, i considera la sanció desproporcionada i condemna. En un cas que es diu Kumpana i Masaré contra Romania, són uns periodistes que van ser condemnats a presó, multa i prohibició d'exercir la professió durant un any, perquè van publicar un article i una caricatura que imputava il·legalitats i suborn a un antic alcalde o segon alcalde i a una antiga jurista de l'Ajuntament. Doncs aquí hi havia un home polític i també hi havia un funcionari. La sentència del tribunal admet que els propòsits continguts en l'article litigiós eren imputacions factuals. Doncs els demandants tenien l'obligació de provar-les. Estaven dient, heu robat els calés públics. Això no són judicis de valor. Però, diu el tribunal, i en defecte de prova, justificaven la vostra condemna. I aquí, però, és on hi ha una variant. Quan analitza el criteri de proporcionalitat, estima que les penes imposades són manifestament excessives i conclueix a la violació, tot i que se la podien haver estalviat. Que les autoritats nacionals no s'haguessin passat de rosca en l'imposició de la pena, possiblement aquesta sentència no hauria sigut de violació. També quan el debat se centra en problemes relacionats amb la salut pública parlo, i quan es tracta de lo que és la qualitat dels serveis hospitalaris, el dret a la informació general és superior el dret a la reputació individual. És a dir, que el periodista, si ha actuat dins dels límits de la seva deontologia professional, té més protecció, inclús enfront el desprestigi que hagi pogut rebre el metge criticat que es veu afectat.
veieu aquí. Per què? Perquè la matèria és qualitat, serveis hospitalaris públics. I aquí tindríem la contradicció entre el dret individual del metge, la seva reputació i el seu honor, i tindríem la llibertat d'expressió que aquí del periodista, que el que vol protegir és aquest altre bé jurídic. Doncs en aquest cas, aquest passaria per sobre de l'altre. El 10 passaria per sobre del 8. Si qui es queixa de blasmes o de vituperis és una associació privada, com fou el cas, que té una activitat en una matèria d'interès general, com era la drogodependència, que participa en debat públic, aleshores ha d'acceptar les crítiques dels que s'oposen a les seves tesis i fer mostra d'un grau més alt de tolerància. Això era una sentència contra Àustria, Jerusalem contra Àustria. Hi havia una batalla entre agrupacions. Diu, bueno, però si esteu a la palestra pública fent aquesta defensa, heu d'acceptar que n'hi hagi que siguin de l'altre camp o que pensin el contrari. I un raonament semblant s'utilitza també en la condemna de l'autor i editor d'un llibre que es deia Sectes, religions i llibertats públiques, en el qual s'emeten acusacions greus qualificades de difamació envers les associacions que lluiten contra els moviments sectaris. El tribunal, a més de considerar la matèria d'interès general, considera que les crítiques publicades constitueixen judicis de valor en aquest cas i que en tal qualitat no poden ser aprovats. Tothom té el dret de valorar i donar el criteri sobre certs actes. No és una imputació de fets que s'han d'aprovar. La protecció de les fonts d'informació de la premsa i altres mitjans periodístics constitueix un element particular en la llibertat d'expressió que en determinades situacions pot topar amb els objectius legítims previstos en el paràgraf segon de l'article 10. L'afer que va permetre establir uns principis en la matèria, és a dir, la protecció de les fonts d'informació, fou un cas que es diu, és prou conegut, Godwin contra el Regne Unit. Això ja té, aquest Godwin ja té molts dies, més de 25 anys, és una sentència del 96. I aquí es tractava de que un periodista va revelar informacions relatives als problemes que travessava una societat, Tetra Unlimited. I aquestes informacions, segurament, provenien d'un document confidencial que havia estat pillat, furtat, per un treballador de la pròpia empresa, com sempre passa. Actuació que a priori era irregular, però que el periodista va sostenir que ell no ho sabia. A instàncies de la societat interessada, d'aquesta societat Tetra, la High Court va prohibir la publicació de l'article i va ordenar al periodista que revelés l'identitat de l'informador. El tribunal aquí va intervenir i va dir: la protecció de les fonts periodístiques és una de les pedres angulars de la llibertat de premsa, tal com resulta de les lleis i dels codis de deontologia vigents en diversos estats contractants i d'altres instruments internacionals, etc., etc. L'absència de protecció podria dissuadir les fonts periodístiques d'ajudar la premsa a informar el públic sobre qüestions d'interès general. Sobre aquesta matèria paro aquí. Ara, ja vaig concloent, del que us he dit fins aquí, se'n podria concloure que la llibertat d'expressió beneficia d'un alt nivell de protecció en el sistema convencional. És veritat. Fins i tot se l'ha criticat per excés. Jo diria, beneficia d'un alt nivell i s'ha de mantenir tenint aquest tal nivell, perquè la llibertat d'expressió és fonamental en qualsevol sistema democràtic i els drets fonamentals no es tenen mai per adquirits. És una lluita diària, s'hi ha d'anar treballant cada dia. Si no, s'avança, es recula. Ara bé, dit això, torno a dir, dit això, volem dir que es pot traduir en una llibertat absoluta i sense límits? No, tampoc. I ara veiem per què. Com
ja ho he anticipat, el segon paràgraf de l'article 10 estableix que l'exercici de les dites llibertats comporten deures i responsabilitats i que poden ser sotmesos, aquests límits, a formalitats, condicions, restriccions i fins i tot sancions. Les restriccions que es poden justificar es refereixen, i estan citades en una llista en els articles 8, 9, 10 i 11, després vindrà la lectura que se'n fa cada vegada d'aquestes restriccions, perquè ara quan les llegeixi, la seguretat nacional, la integritat territorial, la defensa de l'ordre i la prevenció del crim, la protecció de la salut o de la moral, la garantia de l'autoritat i la imparcialitat del poder judicial. I s'hi afegeixen també drets de caràcter individual, tal com és la privacitat i la reputació de tercers. En la mesura en què la tolerància i el respecte a la dignitat de tots els éssers humans constitueixen el fonament de tota societat democràtica i pluralista, la llibertat d'expressió excedeix dels seus límits i perd la protecció quan allò que es pretén comunicar és un discurs d'odi, de racisme, d'apologia del crim o de terrorisme. Així ho va considerar el tribunal ja en una sentència antiga, Zana contra Turquia, l'any 97, de les primeres que vaig conèixer quan vaig arribar a dalt. Aquí es tractava del demandant, un antic alcalde d'una ciutat de Turquia, personatge polític, va fer un interviu periodístic i en el decurs d'aquest interviu va justificar en manifestacions ambigües certs actes terroristes del PKK. I aquí tenim l'article 17, abans us he parlat de l'article 17 i de l'abús de dret, que té per objecte impedir que un estat, grup o individu pugui interpretar qualsevol de les disposicions convencionals per lliurar-se activitats o actes que tendeixen a la destrucció dels drets i llibertats consagrats en el mateix text. Doncs com el seu títol ho indica, és la prohibició de l'abús de dret. Us citaré dos o tres casos, perquè aquests els vaig treballar. Gaudí contra França, aquest senyor, no sé si és viu, era grandet a l'època dels fets, és un filòsof, o era un filòsof francès, va escriure un llibre que en deia Les mites fondateurs de la police, els mites fundadors de la política israeliana, i bueno, fou condemnat per negació de crims contra la humanitat, negacionista, difamació pública, que va adreçar envers la comunitat jueva, i provocació a l'odi racial. En la seva demanda, que Barrell, clar, va venir a Estrasburg, van condemnat, pretenia que la llibertat d'expressió li havia estat vulnerada per les autoritats franceses. El tribunal va declarar la demanda inadmissible i incompatible ratione materie. O sigui, aquí li va aplicar l'àcid sulfúric directe. En estimar que el contingut del text incriminat constituïa una negació de l'Holocaust i que posar en qüestió els crims contra la humanitat era una de les formes més greus de difamació racial contra els jueus. I va dir, negar la realitat de fets històrics clarament establerts, sense cap contingut científic, només persegueix o perseguia l'objectiu de rehabilitar el règim nacional socialista i acusar de falsificació històrica a les pròpies víctimes. Què fa el tribunal? Aplica l'article 17 i li diu el demandant no es pot prevaldre de la protecció que li otorga el 10. Demanda inadmissible. I també va aplicar aquesta disposició i va declarar inadmissible la demanda del cas Norwood. Norwood, això era contra el Regne Unit, és una sentència o una decisió del 2004. Aquest home era propietari i director d'un diari, havia publicat diversos articles acusant els jueus de ser els causants de tots els mals i tots els problemes de la societat, els acusava de conspiradors contra el poble rus, no ho he dit bé, era un cas rus això, Pavel Ivanov. He fet una barreja. Norwood era un gran cas contra el Regne Unit i aquest tio
havia estat condemnat per atac agravat envers un grup religiós. Havia penjat a la finestra de casa seva un rètol després dels fets de l'11 de setembre que representava les torres bessones, un rètol que deia "Fora l'Islam, protegim el poble britànic". I van dir, això és abús de dret, fora. I de la mateixa manera, Pavel Ivanov, que és un rus, i aquest és propietari d'un diari, també havia publicat articles acusant els jueus conspiradors, etc, etc. També se li va desestimar. I la darrera ocasió, que ara, encara jo era al tribunal, doncs fa un any, és un cas que a vostès no els dirà gran cosa, a França va fer molt soroll, és un senyor que es diu Embalà, Embalà, és un numerista francès, a França el coneixen per Diodoné, un personatge ambigu, controvertit, posat en política, i va ser condemnat per injúries públiques envers una persona o grup de persones per raó de llur origen o pertanyença a una ètnia, nació o religió. Pel cas, es tractava de persones de confessió jueva. Els fets, us els estalvio, van tenir lloc a la sala Zenit a París. El tribunal, la seva sentència, constata que aquella vetllada, que era una vetllada humorística, va perdre el seu caràcter d'espectacle, de diversió, per esdevenir un míting polític que, revestit de representació humorística o satírica, encoratjava la negació de l'Holocaust i incitava l'antisemitisme. I amb arguments similars als casos precedents, el tribunal diu que el demandant va intentar abusar de la protecció que atorga l'article 10, li aplica doncs el 17 i declara la demanda inadmissible. Aquests casos que hem vist, tant el Garodí com aquest l'Embalà-Embalà, plantegen el problema que han dit del negacionisme o revisionisme, però en la jurisprudència del tribunal hem vist moltes variants i supòsits diferents que han estat analitzats pel tribunal. Apologia, fer l'apologia de crims de guerra. Bueno, les sentències les tinc citades totes aquí, si us interessen ja us les facilitaran, n'he posat moltes. Apologia del terrorisme, incitació a la discriminació racial o ètnica, incitació a la intolerància religiosa, incitació a la homofòbia. Ja les podreu verificar si us interessa. Finalment, i ja acabo, una sentència força interessant sobre el discurs d'odi i violència en un portal de notícies a internet. Us la cito perquè va ser també abans que jo marxés. Fou el primer cas en què el Tribunal Europeu examina un greuge relatiu a la responsabilitat d'un portal d'actualitats a la xarxa d'internet pel que fa a les reaccions i comentaris que hi deixen els internautes. N'hi ha alguns que hi tenen filtre, n'hi ha que no n'hi tenen, n'hi ha que quan els hi fa pupa amb ells mateixos no els posen, quan la porqueria va adreçada, clar, hi ha molts. Aquí va ser un cas interessant. Es tracta d'una societat d'Estònia que es diu Delphi i que explota a títol comercial, per tant important notar, a títol comercial, una pàgina d'informació, i es queixa que les jurisdiccions internes li van imputar responsabilitat pels comentaris injuriosos que havien deixat lectors visitants sota un article d'actualitat en línia que afectava una companyia de navegació. Era allà dels fiords entre Islàndia, hi havia una companyia de navegació que trencaven el gel, bueno, i van acusar en el propietari d'aquesta companyia, però de manera molt greu. L'article va mereixer 185 comentaris, doncs, de followers o de visitants d'aquests del portal d'actualitats. Una vintena d'aquests comentaris contenien insults i amenaces adreçades al propietari. Els advocats de l'empresa afectada van demanar a Delphi de retirar els comentaris ràpidament, i Delphi els va retirar, però diu
unes 6 setmanes després de la publicació. El propietari va prendre una acció civil contra Delphi, estimant que aquesta era responsable dels propòsits difamatoris deixats pels lectors a la pàgina. El Tribunal d'Apel·lació de Tallinn li va donar la raó i va condemnar el portal d'actualitats a una multa simbòlica de 200 o 300 euros, però l'important era el fet. La societat va fer recurs al Consell d'Estat i van confirmar la sentència a les institucions judicials internes. Llavors Delphi compareix davant d'Estrasburg, que és el sac de tots els gemecs, i diu: ah, m'han violat la llibertat d'expressió i comunicació. Aquí ve lo interessant d'aquesta sentència. El tribunal observa en primer lloc que la qüestió litigiosa es confronta a dues realitats contradictòriament, manifestament contradictòries. D'una part, els grans avantatges que té la xarxa internet com instrument sense precedents per l'exercici precisament de la llibertat d'expressió, i d'altra, els riscos que presenta en quan permet que expressions difamatòries o crides a la violència siguin difoses arreu del món en qüestió de segons i que puguin quedar penjades in vitam aeternam o indefinidament. Considera el tribunal que la qüestió litigiosa se centra precisament en el sentit del paràgraf segon de l'article 10, quan diu deures i responsabilitats, i diu deures i responsabilitats que incumbeixen els portals d'actualitat quan ofereixen amb finalitats comercials una plataforma destinada a la publicació d'opinions que emanen d'internautes i aquests escriuen comentaris manifestament il·lícits, etc. etc. Constata seguidament el tribunal la natura perniciosa de la majoria de comentaris. Diu, sense necessitat de fer-ne una anàlisi lingüística ni jurídica, d'un primer cop d'ull resulten manifestament incitadors d'odi i de violència i fins i tot constitueixen amenaces envers el propietari. Doncs la decisió de les autoritats estonianes en imputar responsabilitat a Delphi estava justificada. En casos com el present, quan les notes i opinions deixades per tercers en un diari digital prenen la forma de discursió d'odi i d'amenaça directa contra la integritat física d'una persona, l'Estat ha d'actuar. Inclús ha d'actuar perquè faria part del que se'n diuen les obligacions positives, és a dir, no deixar d'actuar per omissió. Ja estic, només us volia fer una precisió, encara que és una situació distinta, aquesta sentència d'Elfi té també interès si es posa en concordança amb la que va dictar el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que segurament coneixeu, el 2014, contra Google Espanya, relativa a el que s'ha anomenat el dret a l'oblit. I aquesta ens recorda que el dret a la llibertat d'expressió, fins i tot a internet, no és absolut. Gràcies. Thank you.